Bé, el Casals dels Infants s'expandeixen, el trobem a Salt, però també arriba ara a Girona. I avui tenim l'oportunitat de conèixer l'entitat i quina és l'activitat que duen a terme. I per això en parlem amb la Mònica Givanel, que és la directora territorial de Salt Girona, del Casal dels Infants, i també tenim a la Judit Pla, de l'Art de Maternar, que també hi col·labora. Molt bon dia, com esteu? Hola, bon dia. Bon dia. Gràcies per venir avui aquí al Teatre Tot. Bé, una mica per donar a conèixer què és l'entitat, no? Qui sou des del Casal dels Infants? Bé, el Casal dels Infants som una entitat, com has dit tu, Laia, que intentem acompanyar famílies amb infants i joves que es troben en una situació de vulnerabilitat social. I què significa vulnerabilitat? Vol dir que estan en una situació vital, no? De molta fragilitat. Significa que hi ha una situació econòmica precària, significa que hi ha una situació d'habitatge també precària, a vegades també situacions emocionals molt fràgils, no? Per tot el context de vida en la que estan vivint, a vegades situacions de violència, depèn del context. No? Hi ha diferents variables, no? Socials que fan que les persones puguin estar en situacions més crítiques, no? Que d'altres persones que tenim una situació de vida una mica més normalitzada. Quant de temps porteu en activitat i sobretot aquí a Salt? Quant de temps fa? I ara que veniu aquí a Girona? Nosaltres vam arribar aquí a Girona farà 15 anys ja. Ho parlàvem abans amb la Judit. I farà 15 anys que som aquí, a nivell de territori. És veritat que vam arribar a Salt. Vam arribar a Salt perquè com a entitat el que intentem com a missió és intentar garantir aquesta defensa de drets, d'una vida de qualitat i digna per tothom i en aquesta millora de les oportunitats de les persones. Llavors és veritat que vam néixer a Barcelona, farà més de 45 anys, però a partir d'aquí l'entitat té un model d'arrelar-se en els territoris i va decidir que aquesta missió que tenia també es podia donar en altres llocs. I per això vam venir a Girona. Vam arribar a Salt amb un projecte més comunitari, més de treball col·laboratiu amb la xarxa, amb les associacions, i a partir d'aquí vam començar a fer més altres projectes que poguessin donar una resposta a la situació de famílies i joves i d'infants amb les quals ens trobàvem. Quines són les activitats o serveis que oferiu des del casal? Nosaltres treballem i acompanyem, com hem dit, tot el cicle vital, això vol dir tot l'itinerari de la vida d'una persona, perquè les situacions de fragilitat es poden donar en qualsevol moment. Sí que posem el focus molt amb els infants i amb els adolescents perquè són com el nostre centre d'atenció. Nosaltres creiem que és una responsabilitat de tots garantir els drets dels infants i sobretot trencar amb aquesta pobresa infantil. I la responsabilitat de la pobresa també ve donada pels adults, per tant, per això acompanyem a infants, a famílies i joves i a les seues famílies. I tenim projectes materno-infantils on acompanyem a dones i mares amb infants de 0 a 3, un espai familiar on hi col·labora la Judit, tenim projectes per adolescents també, per infants de primària, que estan fent primària, per joves, serveis que el que intenten és donar una resposta formativa també, més qualificada, orientació laboral, i ajudes en diferents àmbits de la vida de la persona, ja sigui emocional, com també econòmica o de defensa de drets. De fet, Judit, explica'ns una mica quina és la teva col·laboració en el casal. Doncs jo formo part de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i l'Associació d'Escriptors té un conveni amb el Casal dels Infants i que es vehicula a través d'un programa que es diu el Programa de Foment de la Lectura en Llengua Catalana. És a dir, que participo en grups de mares i fills en els que la base de la meva intervenció és fomentar l'aprenentatge de la lectura en llengua catalana. Expliquem contes, llegim llibres i bé, la veritat és que són grups de mares i fills que tenen molt interès per aprendre el català, moltíssim. Sovint em pregunten com s'escriu això, com es diu aquesta paraula, paraules fins i tot de verdures i coses que jo dic, ai, això no ho sé ni jo, un moment que ho busquem. I com s'escriu, i també es dona la situació que moltes vegades, com que els nens han nascut al territori, han nascut a Catalunya, tenen un nivell d'aprenentatge del català superior al de les mares. Aleshores, ensenyant, llegint contes, ensenyant l'aprenentatge del català, dels costums catalans, també, per exemple, a vegades llegim contes tradicionals catalans, com el del patufet, la nostra cultura, això fa que la vinculació entre aquestes mares i aquests fills, que ja és molt bona, es fomenta, s'incrementen, millora els vincles. Que això és un dels objectius amb els que treballa el Casal dels Infants, la vinculació entre les famílies. I a més, també es dona la situació que
mitjançant, gràcies a l'aprenentatge del català, aquestes mares enforteixen també la seva vinculació amb el territori, que també ja és bona, però que també és un altre dels objectius del Casal dels Infants. I tot això es fa des d'una mirada molt respectuosa cap als infants i les famílies, que a mi personalment em fa sentir molt còmoda. I quant de temps hi portes en el Casal dels Infants? Ara ja hi porto 2 anys. Hi porto 2 anys, sí. També t'aportes part d'aprenentatge, no? Quan coneixes també aquestes famílies i poseu en comú diverses històries, no? I les doneu a conèixer. Absolutament, m'emporto una gran part d'aprenentatge. És una tipologia de famílies de les que aprenc moltíssim i a més sempre hi ha aquesta també mirada des del Casal dels Infants i que jo procuro també fomentar a veure com podem ajudar les famílies. Inclús abans de llegir el conte pensem què necessita aquest grup de famílies, quina és la temàtica que podem aportar. I això també, clar, em satisfà molt com a membre de l'Hora de la Maternat, ja em coneixes. Clar, i tant. De fet, també amb temàtiques que tracteu en la literatura en general, hi ha de lúdiques, però també hi ha d'aquelles que tenen un aprenentatge darrere de la història. I tant, i tant. Hem tractat temàtiques, per exemple, de gelosia entre germans, de no comparar entre els germans, també de l'arribada d'un nou germanet. Tot això sempre darrere de la lectura d'un llibre, perquè hi ha llibres per tot. Amb això també col·laborarem amb la Biblioteca Iu Bohigas de Salt, que ens han donat molt suport, i la veritat és que està molt i molt bé. Estic molt contenta perquè llegint un llibre aprenem, ens vinculem i a més sovint resolem problemes emocionals que afecten el benestar familiar, vull dir que és molt gratificant per mi. Clar, i tant. Després de tota aquesta trajectòria d'estar aquí a territori, Salt, Girona, com veieu l'evolució dels anys que porteu? Com a entitat o com a territori? Sí, com a territori en general. Bueno, jo crec que també és posar-ho en context, no? Jo crec que com a societat hem anat evolucionant, no? Vam partir també d'una crisi econòmica del 2008 molt important, no? A nivell de Catalunya, a nivell estatal. Va semblar que sortíem d'una crisi i que per tant revifàvem les economies de totes les famílies i crec que tots ens ho vam ressentir. Vam passar una època molt crítica, 2008, 2010, i després vam començar a sentir que tornàvem a sortir cap a dalt. Jo crec que ara estem en un context un altre cop crític a nivell global i òbviament les famílies que ja estaven en una situació complicada ha fet que aquest context hagi repercutit molt més. Però crec que és una situació a nivell contextual que a nivell econòmic torna a haver-hi una retirada cap enrere de les que són les economies de les llars. Potser a nivell global sí que sembla que estem en una economia millor, però crec que a nivell de les cases en particular sí que hi ha una inflació molt més alta, per tant això fa que repercuteixi. Hi ha un cost de l'habitatge molt més alt també, tant ja sigui de lloguer com ja sigui d'hipoteca. Per tant, tot això repercuteix, vulguis que no, en el que queda a nivell salarial, que no s'han begut massa i per tant el cost de vida és molt més alt que el que realment les famílies estan rebent. Això fa que famílies que potser abans estaven en una situació no tan crítica, nosaltres estem acompanyant a famílies que potser ara sí que ho estan. I que ho parlàvem abans amb la Judit, nosaltres acompanyem molta tipologia de famílies, perquè a vegades sempre es situa les famílies amb unes variables d'origen, etc. i a vegades és molt més universal. Acompanyem a famílies que estan en situació econòmica de molta fragilitat i poden ser famílies que ja ho estaven per diferents condicionants i poden ser famílies que acaben de caure ara. També com esteu encarant el pròxim any com a entitat? Ara ja s'ha finalitzat 2024, teniu algun objectiu, algun propòsit en ment? Mira, encarem el nou any amb moltes ganes de seguir treballant, això sí. Ens agradaria, el propòsit que tenim com a entitat és que algun dia haguéssim de deixar d'existir. Crec que a totes les entitats del tercer sector els agradaria que algun dia no fóssim necessàries i que no haguéssim de donar resposta a una realitat de les famílies que és crítica i sobretot pels infants. De moment això no passa, tot el contrari, ens trobem en situacions molt més precàries que fa uns anys, una altra vegada, i per tant ens il·lusionem la possibilitat de donar resposta, de poder continuar treballant. Sabem que sols no ho fem i soles no ho fem, tenim la sort de tenir persones que ens acompanyen i que continuen treballant amb nosaltres per poder donar aquesta resposta,
tenim famílies amb moltes ganes d'intentar sortir endavant, que això també no és només la força dels que acompanyem, sinó també les ganes de les famílies de tirar endavant. Llavors, els nostres reptes de cara a l'any vinent serien poder continuar treballant i que s'assumeix més persones a la feina que estem fent, perquè creiem que no és una resposta d'uns, sinó una resposta de molts, per poder donar resposta a la situació que actualment vivim. Abans d'acabar l'entrevista, si mencionàvem on esteu situats actualment, perquè si alguna família o algú estigués interessat a poder venir a la vostra oficina i poder demanar ajuda o quelcom que els interessi. Com has dit abans, nosaltres sí que vam néixer a Salt i per tant la seu, el que és el local, el nostre, que és petitonet, com coneix la Judit, no és que sigui un gran local, però és un gran local per nosaltres, el tenim a Salt, tot i que ara estem fent incidència a Girona, amb altres territoris de Girona, com Santa Eugènia, o ara que entrarem a Montmajor també, acompanyant altres entitats en el territori, poden trobar-nos al carrer Major número 30 de Salt. I allà estem oberts a persones que tinguin ganes de col·laborar amb nosaltres, seran molt benvingudes com a companyes de colze a colze o persones que necessitin recolzament també. Doncs bé, moltíssimes gràcies per haver vingut al Dia de Tot i moltes gràcies també per informar-nos de l'activitat que feu des de l'entitat. Que vagi molt bé i que tingueu molt bones festes. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies.